El País Valencià ja fa molts anys que està patint una discriminació en els pressupostos generals de l'Estat. Som l'autonomia pitjor finançada, l'únic territori pobre contribuïdor net a les arques públiques. Els valencians i les valencianes estem farts d'aquest menyspreu per part del govern del PP. Una vegada més, en els nous pressupostos, seguim estant a la cua en inversions per part de l'Estat. El poble valencià reclama un tracte just. El poble valencià diu prou. Meliana diu no als pressupostos i exigim un finançament just. Museros diu no. No als pressupostos discriminatoris de l'Estat. Diguem prou al tracte injust al poble valencià. Godella diu no als pressupostos. Els pressupostos de la vergonya del senyor Rajoy. El poble valencià volem un tracte just. El Buixec diu no als pressupostos perquè és insultant que no hi hagi un tracte just. Rafael Buñol diu no als pressupostos generals de l'Estat. Teniu la cara forrada de baqueta. Quan Repose Mirambell diu no al pressupost. perquè volem diners per a millorar el transport públic. Tavernes Blanques diu no als pressupostos 2017 de l'estat espanyol. A Vinalesa volem un transport metropolità de qualitat. Volem un tracte just. A la Pobla de Farnals som solidaris, però no és volem un tracte just. Emperador diu no als pressupostos perquè estem farts com a valencians d'ofrenar noves glòries i a canvi rebre un finançament de vergonya. O montem el pollo i es fem de respectar o continuaran rient-se de nosaltres. Alboraya diu no als pressupostos generals de l'Estat. No a un finançament de vergonya. Almàcia diu no als pressupostos. No volem ser els últims de l'Estat. Des de Benifarats volem un tracte just i diguem no a estos pressupostos generals de l'Estat, perquè són uns pressupostos antivalencians que impossibiliten encara més les inversions als pobles xicotets. Els paterners i paterneres no som ciutadans de segona. Paterna diu no a un finançament de vergonya. Paterna diu no als pressupostos de l'Estat. Burjassot també diu no als pressupostos generals de l'Estat. Exigim un tracte just. A Montcada no volem ser ningunetats. Per això diguem no als pressupostos de l'Estat. Rocafort diu no als pressupostos, perquè marginen els valencians en inversions i gastos, perquè ens volen súbdits i volem ser ciutadans. Des de Massamagrell estem farts del menyspreu de l'Estat cap al poble valencià. Una vegada més, s'ha fet evident que els valencians estem a la cua en els pressupostos generals de l'Estat. Volem un tracte just. Exigim dignitat valenciana. Massarrotxos diu no als pressupostos generals. Uns pressupostos antivalencians que dificulten encara més les inversions als pobles xicotets de València. Puçol diu no als pressupostos. Vergonya, cavallers, vergonya. Compromís Nord-Nord diu no als pressupostos generals de l'Estat.